com esteu aquest cap de setmana? Començarà amb una mica més de fred, però la tendència a llarg termini dels dies previs a Nadal serà a una entrada d'aire càlid potent que afectarà bona part d'Europa, que canviarà el panorama clarament al continent europeu i que ens portarà també temperatures suaus per l'època al nostre àmbit. Estem mirant aquests mapes de pressió i temperatura en altura. Fixeu-vos en la pertorbació potent que arriba cap al Regne Unit a l'inici de la setmana que ve i que serà la culpable de que s'injecti un potent corrent de vents de sud-sud-oest que serà el que aportarà doncs, l'aire més càlid cap a bona part del continent. De fet, si ens mirem els mapes de moviment de masses d'aire, veureu clarament com d'aquests tons molt blaus que hi ha a bona part d'Europa es passa a una entrada d'aire molt càlid que aporta doncs, aquests tons molt més suaus, groguencs, i de fet, si us hi fixeu bé, veureu que hi ha com dues parts de l'entrada d'aire càlid, una primera cap a dimarts, dimecres i una segona al voltant del divendres, dissabte. Per tant, sembla que de forma bastant sostinguda, o almenys amb diverses entrades d'aire càlid, doncs les temperatures aniran sent suaus de cara als pròxims dies, com a mínim fins a arribar a Nadal. A partir de Nadal ja no és tan clar el pronòstic. Ens mirem, de fet, la diferència de temperatura entre avui i els dies vinents al continent europeu i veureu clarament aquesta pujada de la temperatura, fins i tot de més de 10 graus en alguns països, en sectors del Regne Unit o també del centre d'Europa, hem d'esperar doncs, aquesta pujada marcada de la temperatura de cara a aquests pròxims dies i de cara a la setmana vinent, i també veieu que el vermell domina en el nostre àmbit. Mirem-vos precisament aquests mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents al nostre àmbit. Cal destacar que aquest dissabte sí que farà més fred. Aquest dissabte serà un dels dies més freds d'aquesta setmana, sobretot en comarques de la costa i del prelitoral, on quedaran intervals de núvols, i el termòmetre quedarà frenat al migdia. Per tant, compte perquè aquest dissabte farà una mica més de fred, però a partir d'aquí comença la pujada del termòmetre, com veieu, el color vermell domina clarament en els mapes, tot i que ja estem aquest divendres en un ambient que no és especialment purament d'hivern. No hem tingut temperatures molt baixes aquest divendres, però de cara a la setmana vinent les hem d'esperar més altes, per sobre dels 15 graus la majoria de migdies i amb algunes màximes que podrien puntualment arribar fins als 20 en algun moment. Passades i vistes les temperatures, anem ja a la probabilitat que arribi a ploure per trams de 6 hores, perquè de cara a aquestes pròximes hores, a l'inici del cap de setmana, encara haurem de parlar d'un temps insegur. Fixeu-vos que aquesta tarda, sobretot en comarques de Girona, especialment entre el Ripollès, Serra de l'Albera, Garrotxa, hi ha la possibilitat d'alguns ruixats, més aviat puntuals ja, però fixeu-vos en aquests tons vermellosos del mapa, i de cara a la pròxima nit matinada va disminuint aquesta possibilitat de precipitacions, però també es va acostant cap a la costa central, si us hi fixeu aquest risc o aquesta possibilitat d'algun ruixat puntual. Per tant, temps una mica insegur en les comarques de Girona com en algunes de la costa central a menor mesura de cara a aquestes pròximes hores, però en tot cas ja tots aquests ruixats que vagin apareixent serien fenòmens bastant aïllats, puntuals, i que no serien com les tongades de pluja que hem tingut en aquests últims dies, que n'hem tingut diverses. De fet, a mesura que avança el cap de setmana, com veieu, clarament aniria disminuint aquesta possibilitat de precipitacions, cada cop més clarianes a mesura que avança el dissabte i també de cara a diumenge, i per tant, doncs, tot i les boires del matí que poden ser protagonistes en sectors interiors, en general aquest cap de setmana l'hem d'esperar tranquil i cada cop amb més predomini del sol. De fet, la setmana vinent també serà així. Hem avançat en aquests mapes de probabilitat que arribi a ploure per trams de 6 hores per fixar-nos també en el front que arribaria entre dimarts i dimecres i que podria deixar alguna nevada tímida al Pirineu, però per la resta, la setmana que ve pinta tranquil·la, amb sol, amb núvols prims, alguns moments potser una mica mig ennuvolats, però amb un temps doncs, sense els canvis que hem tingut en aquesta darrera setmana. Ens mirem, de fet, els mapes de probabilitat que arribi a ploure per dies, en aquest cas, i veureu més clarament aquest canvi de temps que tindrem de cara entre dimarts i dimecres, que ha d'afectar sobretot aquests sectors del Pirineu Occidental, i també ens fixem en el temps ja de cara a Nadal Sant Esteve. Sí que es veu més verd, doncs més incertesa en aquest moment, de cara al final de la setmana que ve, però de moment no hi ha indicadors que facin pensar en un canvi brusc o important ni pel que fa a l'estat del cel ni pel que fa a les temperatures. Si ens mirem, de fet, els mapes de probabilitat que plogui amb ganes, que s'acumuli més de 5 litres per metre quadrat, veureu que estan molt nets de cara a la setmana vinent, fins i tot arribant a Nadal, i per tant no hem d'esperar canvis importants en aquest sentit de cara a la pròxima setmana. I per últim, mirem els mapes de vent, perquè aquesta entrada d'aire càlid anirà acompanyada al final del cap de setmana i a l'inici de la setmana que ve d'un vent de sud bastant potent que a sectors de la Costa Brava, especialment, i que per tant s'ha de deixar sentir també en molts sectors del Golf de Lleó, i serà protagonista aquest vent amb cops de 40, 50, 60 km per hora, especialment en aquest sector del nord-est. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.